amb més d'una víctima al dia. O aquells que moren per culpa de la pobresa energètica, com l'àvia de Reus que se li va cremar la casa perquè s'il·luminava amb una espelma perquè li havien tallat la llum. O els feminicidis que el 2016 ens van deixar 35 dones assassinades. O les morts per repressió policial, o per guerres, o per la contaminació ambiental. Ja n'estem fartes de tanta explotació. Ara toca defensar-nos a nosaltres d'ells, i això ho aconseguirem unides. Anant totes juntes, totes les treballadores juntes. No ens hem de deixar trepitjar més per ells. No hem de tenir por, ens hem d'organitzar, organitzar i organitzar. I lluitar, lluitar i lluitar. No ens queda cap excepció si volem dignificar les nostres feines. No hi ha lloc per dos bàndols. Entre nosaltres o ells han de desaparèixer. Si no, mai aconseguirem ser lliures del treball. Cal estar unides i organitzar-nos juntes per posar fi al capitalisme patriarcal, per posar fi a tanta explotació laboral, perquè ells no ens ho deixaran fer. Els hem d'obligar. Organitzem-nos i lluitem. Visca la classe treballadora! Visca! Anticapitalista! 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 Tortura y asesina! La policía tortura y asesina! La policía tortura y asesina!